Sí, bueno, com tu dius, jo crec que estem fent una molt bona temporada. Intentar que això, que aquests dos partits no ens afectin. Han sigut ara aquí a prop de la Copa, però probablement venim fent les coses molt bé. Sabem el que tenim que fer per mantenir aquesta bona dinàmica i intentar enfocar el partit de Tenerife de la millor manera que sabem. Bueno, el partit de dissabte era important, perquè era un partit de Lliga que, bueno, al final som dos equips que estem lluitant per les mateixes posicions. Però igualment, bueno, sempre és un partit molt especial el de Copa. Segur que els entrenadors tenen coses guardades per aquell partit i aviam com les enfoquem. Oh, moltes ganes, molta il·lusió. Sempre he volgut estar en aquell escenari. Tothom diu que és molt guai, que és molt divertit. A passar-nos-ho bé, llavors a intentar disfrutar-ho al màxim, intentar guanyar tots els partits. Que disfrutin molt amb nosaltres, que ens animin moltíssim, nosaltres intentarem donar el màxim i ojalà ens ho passem tots molt bé. Sí, jo crec que hem treballat molt per arribar a on estem, més amb molta il·lusió, no? Arribem 5 caps de sèrie i tenim reptes molt, molt xulos aquesta setmana. Jo crec que el partit del dissabte el vam perdre i era partit de Lliga. El dijous és Copa del Rei i és un partit totalment diferent, en una situació totalment diferent, i espero que, i desitgem, doncs, que es vegi la millor versió del Joventut. No costa molt, perquè les derrotes ja sabem que formen part de la nostra vida i tenim més victòries que derrotes, i això demostra que hem entrat a la Copa com a caps de sèrie, no? És cert que no estem contents de l'últim partit, però, com he dit abans, tenim un repte superil·lusionant el dijous i és amb el que estem ficats, i estem amb molta ambició i amb molta il·lusió de poder jugar el partit. No ho sé, comparar-les amb les altres no les he pogut estudiar, ja tinc suficient feina amb la nostra, però sí que crec que som dos equips que ens coneixem molt i que tenim els nostres punts forts i els punts dèbils. On passarà l'eliminatòria? Bueno, lògicament amb l'encert de 3, és molt important. És un equip, ells, que necessiten la línia de 3, com nosaltres. Serà molt important la defensa del bloqueig directe, perquè tant com ells com nosaltres crec que tenim molt bons generadors, i sobretot marcarà també una mica el nivell dels pivots, no? Jo crec que tant a Xermadini com l'Ante són dos punts diferencials. Bueno, jo crec que Tenerife també els té. Nosaltres no només el Pau i l'Ante, l'Albert, el Guillem, tenim molts jugadors que venim nosaltres venim de 3 copes en els últims 4 anys, per tant, no som un equip jove en aquest aspecte, fins i tot el mateix Joel ja ho ha viscut, per tant, és cert que ells som més experimentats, però crec que nosaltres també tenim molts jugadors que tenen la il·lusió, l'ambició i sobretot que l'han sabut competir bé aquesta competició. L'èxit ja és formar part de la Copa, si no, fixa tots els equips que no han entrat a la Copa. I l'èxit ha sigut ser cap de sèrie. No ens ha tocat el Barça i el Madrid. Però això també no vol dir que l'èxit serà passar de segona eliminatòria. I si ho aconseguim, buscarem un altre èxit, que és arribar a la final. Vull dir, jo crec que hem de disfrutar cada moment. Llavors, fins ara l'equip ha aconseguit un èxit. Si no, sembla que això sigui fàcil, i això és molt difícil, i més com està la Lliga. Però també és veritat que guanyar a Tenerife serà un altre èxit. Serà arribar a semifinals, que en els últims anys no està sent una fita fàcil pel Joventut. Doncs molt il·lusionats, no? I a més crec que no només ve la gent de Badalona, sinó de gent de fora de Badalona, que és de la penya, i esperem tindre el millor ambient possible. Som el primer partit a vegades és el partit més fred, i espero que la gent de la penya se senti molt, perquè ens sentirem molt recolzats.